Per fi va arribar la primera victòria per al Villarreal Club de Futbol esta temporada en el seu estadi, en la Ceràmica. Va ser davant del Real Betis i quan ja la situació no podia aguantar-se pràcticament més. Una victòria merescuda, una victòria inclús en angoixa final per les circumstàncies que van portar el partit a acabar en molta gent jove, en els problemes de Mario, en els problemes de Trigueros, els canvis obligats abans d'hora, però a la fi se van fer el que se volia, guanyar, sumar 3 punts i que aquests 3 punts servisquen per a tindre confiança, seguretat i per a que tot el món millore anímicament, que és el que li fa falta a aquest equip. També, per supost, futbolísticament, perquè pots estar molt animat i amb molta il·lusió i moltes ganes, però si no jugues bé o no estàs ben preparat, no pots guanyar els partits, però tot acompanya. I crec que el Villarreal necessitava una victòria així. Havia estat capaç, per exemple, d'obtindre resultats importants. El Villarreal no sap el que és perdre davant dels equips de la part alta de la classificació, ni ha perdut contra el Sevilla, ni ha perdut contra l'Atlètic de Madrid, ni ha perdut contra el València, però l'assignatura pendent del Villarreal continuava estant en aquests equips de la zona mitja-baixa de la classificació, on no marcava les diferències que tenia que marcar. Va fer un bon partit el Villarreal, va tindre el que tenia que tindre per a guanyar l'encontre, va saber jugar, va saber sacrificar-se i va tindre també aquest xicotet factor de sort que a vegades, o fins ara, el tenies en contra i en aquesta ocasió el vas tindre tu a favor. Però això va tan a pressa que ja el dijous a les 9 de la nit tenim en Glasgow el partit davant dels Rangers. Ojo, és partit per a veure si el Villarreal, esperem, pugui alcançar ja la classificació matemàtica per a la següent ronda d'esta competició. És un partit important. L'última vegada que el Villarreal va estar en Escòcia va ser precisament per a jugar davant dels Rangers. En un altre moment era Lliga de Campions, era un altre Rangers, era un altre Villarreal, però ja en aquell moment van conèixer el que és un ambient difícil, complicat, de veritat, com tindrà davant el Villarreal Club de Futbol. Les armes del Villarreal van a ser les futbolístiques, així que toca emplear-les. No tenim llista de convocats, demà és l'equip cap a Terres Escoceses, demà mateix coneixerem els jugadors que viatgen, van haver rotacions sí o sí, no sé fins a on arribaran aquestes rotacions, perquè després tenim el partit diumenge davant del Barça, en el Camp Nou, i la setmana següent, dos partits molt importants en la Ceràmica. Primer, la Copa per a tancar, esperem que siga així, la classificació en l'eliminació de l'Almeria, després d'aquest famós partit en Terres Andaluses que va finalitzar en empat a 3, i després un altre partit per a guanyar sí o sí davant del Real Club Celta de Vigo. És a dir, un no parar per al Villarreal Club de Futbol. Afortunadament, recuperant jugadors. Avui hem tingut l'oportunitat de veure de nou treballar parcialment a Bruno, sempre és una alegria veure'l. Veure també treballar a Javi Fuego i, a més, totalment recuperats els dos jugadors que es van donar aquest xicotet d'esglai el passat diumenge, retirant-se abans d'hora, com era Manu Trigueros i Mario. Així que, quasi tots preparats, estem davant d'un repte importantíssim. Toca recuperar el terreny perdut i toca fer-lo en les 3 competicions i en les pròximes 3 setmanes. Així que el Villarreal té que estar molt, molt a la feina. Com sempre, estan vostès en Televisió de Castelló Mediterrània, estan vostès en la tribuna Grogueta, arrenquem els temps que tenim preparats amb tots vostès, per a tots vostès, per a parlar del Villarreal Club de Futbol. I com sempre ho fem presentant els convidats que ja tenim entre nosaltres. Aitor Aguirre, bona nit. Hola. Aitor, com estàs? Per fi una victòria. Com la vas viure des de la Ceràmica? Pues partido difícil, ¿eh? No era nada fácil y ante un rival que venía lanzado como el Betis. Y el Villarreal me gustó que supo sufrir mucho, supo estar en el partido en todo momento, no como en otras ocasiones. Estuvo concentrado, se le vio que preparó el partido a conciencia para aprovechar las oportunidades cuando el Betis tuviera errores. Y así fue, el partido se decidió realmente a balón parado. En estrategia que el Villarreal justamente nunca ha sido su especialidad, pero este año sí que está sacando partidos a jugadas. Cazorla la puso perfecta, Víctor Ruiz fue al primer palo y ya entró Gerard Moreno, y un gol que supuso una tranquilidad. A partir de ahí el equipo estuvo mejor y a Cazorla se inventó el segundo gol, el pase a Chubuece. Y al final a sufrir, porque los partidos en esta liga hay que sufrirlos todos. Y 3 puntos de oro que refuerza, yo creo, a Calleja, que venía en un momento delicado, también al club por ratificarlo, y que le da confianza a un equipo que tiene que empezar a crecer ya, tiene que sacar resultados, y ahora contra el Rangers tiene una oportunidad de oro
para conseguir esa dinámica que necesita, encadenar dos resultados positivos que todavía no lo ha hecho este año, ¿no? Dos o tres. Tercero será más difícil. Victoria. No, pero ni hay que intentarlo. Bueno, no más esa. Después de esta partida van del Barça y el Barça más bien week que te la baixa de Luis Suárez, que te la baixa de Rafinha desgraciadamente lesionado, también de Sergi Roberto. Home, son muy buenos, es genial, porque sobretot está Messi, pero no sería tampoco la primera vegada que el Villarreal guanyara en el camp del Barça. De moment n'hi ha que estar molt posats en el partit davant del Rangers. Deuen d'estar molt posats per al partit davant del Rangers els jugadors i tècnics del Villarreal Club de Futbol. Paco, bon dia. Bona nit, Paco. Com estàs? Bona nit, Toni. Bueno, vam viure una victòria merescuda, ja que dir-ho clarament, a pesar dels moments d'angoixa final que es van viure, marcat per unes determinades circumstàncies que després analitzarem. Sí, ¿no? Sobre todo la primera parte salía el equipo con una presión por el hecho de intentar conseguir la victoria ante un Betis que, como decía Aitor, venía de ganar en el Camp Nou. Y la verdad que bueno, según fueron pasando los minutos, el Villarreal se fue haciendo con el control del juego. Es verdad que aunque el Betis tenía la posesión del balón, porque sabemos cómo juega Setién, quiere tener siempre el balón, pero el Villarreal prácticamente no padeció ninguna ocasión verde y blanca que dijeras que te podía haberse puesto por delante en el marcador, ¿no? Luego en la segunda parte, como me contaba también Aitor, la estrategia funcionó por fin, que hizo que se pusiera el equipo por delante. La verdad que ayudó mucho que en dos minutos te pusieras 2-0, pero bueno, como este Villarreal no se está acostumbrando este año a sufrir, pues al final, yo creo que más por el miedo a perder que otra cosa, pues reculó un poquito el equipo, nos pusieron el 2-1, pero bueno, lo importante es la victoria, que sirva para que se pueda quitar la presión de ya haber ganado en casa, que coja una buena dinámica y a ver si continúa en Escocia asegurando ya digamos la clasificación y ya te puedes medio olvidar hasta febrero de la Europa League y bueno, ir a Barcelona con todas las garantías. Como decías tú, no sería la primera vez que ha ganado el Villarreal allí. No es el partido que me he ido de preocupar ahora desde el Villarreal, no es el partido. Es un partido que puedes perder perfectamente, pero tu final ahora es Escocia. Sí, y pero después pues guanyar, ¿por qué no? Sí, Villarreal ya ha guanyat y el fútbol, el Betis va a guanyar, y el van a ver el otro día al Betis davant del Villarreal de fútbol, y va a guanyar, no, va a pasar per damunt del Barça. Josep Pere, bona nit. Bueno, ja tenia ganes de parlar un dilluns després d'una victòria, perquè sempre te tocava vindre d'enterro. Sempre venies quan hi havia enterro. Sí, no, perquè... Home, teníem programat aixina. No, perquè moltes vegades parlàvem després del partit. Inclús jo pensava, dic, no aniré esta setmana a veure si guanyen, però no. I, bueno, també és veritat que han guanyat els partits en Lliga. Era difícil vindre després per estadística. Era complicat. Però bé, no? És un partit que s'ha guanyat bé. Jo penso que en solvència... Des del que cap, la primera part, malgrat que va acabar 0-0, ja podia haver acabat en ventatge per a Villarreal. Jo recordo l'ocasió de Samu, que ja van començar a passar fantasmes per allí, ja estem perdonant. També... La de Pablo, també, que li treu el porter, caent. Però ahí, bueno, sí, el porter, que va tindre una actuació espectacular, però algo és internacional, no? I jo veig que ara, després de tot el temps, de canvis de sistema, tornes al rombo i traus un bon resultat, no? Lo bo és que pugues tindre el rombo, el no rombo, i amoldar l'equip a les situacions, i que després, quan s'ajunten a jugar, tot funcione, no? Malgrat també els problemes que va tindre Trigueros. Sí, és que jo crec que són importants, perquè tu acabes... Te quedes sense un canvi en la primera part. T'obligues a canviar un lateral dret en la segona. I al final te falta alguna cosa de força, perquè ja estàs... Sí, jo crec que Morlán es nota molt, que porta molt de temps a jugar, que confiàvem molt en Morlán a principi de temporada i així no era. I tenia que ser el substitut de Trigueros i en aquest impàs s'ha trobat a faltar un substitut de Trigueros. Trigueros ha notat molt el no fer pretemporada, el cansament... El ser y quan el capitán del barco no está bé, pues ya va un poco de problema, ¿no? Porque es verdad que es el que le dona un poco más de criterio al joc y ahí lo trobem a faltar. Y just creo que fa dos semanas lo van a comentar así, ¿no? Que el... Y ese puntet que le falta a Trigueros, le está notando la faltar, a ver si ahora en la entrada de Manu Morlanes
podem anar variant i tindre descans el que el necessite i anar donant-li minuts a Morlanes. Que ara farem les rotacions que puguen haver de cara al partit del dijous. Clar, com diu Paco, el nostre partit és el dijous i en Barcelona només, vull dir que n'hi ha molt a guanyar i poc a perdre. Bueno, no? Que me portes, me portes al següent debat. Les rotacions les dicen per a Barcelona? Jo sí. Bueno, jo crec que és que també t'obliga un poc la situació que vas viure l'altre dia, no? a fer rotacions ara. Home, tindrà que descansar Cazorla. Tindrà que descansar Cazorla. Està fenomenal, però n'hi haurà que de fer-lo descansar. Sí, bueno, Cazorla, la primera part va descansar prou, vull dir. Cazorla ja juga un ritme que no és el que... No és el, ja ha vist d'ell el ritme al que pot jugar. Jo... Està mesurat, eh? És veritat que... Això ho vam dir, el dia d'Atleti de Madrid, la primera part també, després fa una segona part espectacular, perquè la primera part no és, no és un jugador que en el centre del camp estigui tirant una mà constantment. No? En este partit se pega un sprint al minut 85, com Cazorla se pega un sprint al minut 85, dic, probablement siga el primer. Home, però això també és... També és, clar, clar. Se m'ha trencat la cadira. És la gràcia de saber-se mesurar, no? Està clar que... Ell ja coneix el ritme, coneix el... sap molt de futbol, més que jo, i més que els que estem així, no? Entonces, ell ja veu a quin ritme pot jugar. Però en situacions en les que les coses no van bé, probablement se troba a faltar a un jugador més a l'hora de defendre, no? I és el que va passar... Home, te vas quedar, que ets de poder fer canvi, de dir, clar, en el moment que la lesió de Trigueros, la lesió de Mario, bueno, t'obliga a fer uns canvis, que a millor haver-se pogut refrescar al mig del camp, en Samu, en altre tipus de jugadors que te demanen un aire, perquè al final Samu tampoc podia, eh? És que és el que passa, que el que anava a dir, Samu li han trobat la posició, perquè... Claro, en banda tenia que ajudar més, ahí de segon delanter o... Però és un segon davanter fals, eh? Sí, però... Que en ese rombo... Me recuerda un poquito a Iñaki Williams, de la serie, ¿sabes? Que hace la misma función de estar... fijar lo que son los centrales y tenerlos al loro por sí. Y la verdad que, bueno, ha sido un descubrimiento, el descubrimiento del año de... Ya que hemos tenido tantos problemas con las lesiones, pues mira, algo bueno que podía salir y Samu, y la verdad que lo está haciendo muy bien. Y además que no requerís esa ayuda que muchas veces van a trobar, van a hablar también fa dos semanas, esa ayuda que en banda, el jugador de banda tiene que hacer en defensa, el delanter està un poc més lliberat, no? I pot ajudar molt en la pressió perquè és un jugador ràpid que va, que al final va, perquè anar va. I a més, a tu t'anava molt bé jugar en aquest sistema davant del Betis. Esperem que pugui seguir funcionant davant d'altres rivals que també te condicionen a la manera de jugar. Dejando a jugadores como Baca o Ekambi en el banquillo. Bueno, Baca viene de lesión, pero que ha llegado para quedarse, parece. Calleja confía en él. Y además... Y Sansone. Y Sansone también. Y además, creo importante que... que juega en el primer equipo y no le dice, aquí estás en el primero, no estás en el segundo, tienes que pasarla más. No, le dice, juega libre y se está viendo que está jugando igual que juega en el B y eso es muy importante para que pueda desarrollar su... Hombre, yo creo que... Poco, poco lo verás más en el B, creo yo. No, en el B no, yo creo que se ha acabado en el B, ¿no? En principio es el jugador que tens de l'1 contra 1 si se ha donat el pack. Si n'hi ha uns hipotètics playoffs, damunt està la Copa Àfrica, que... Es verdad. No, podría ya vas mirar tot, ¿eh? Vas mirar tot. Sí, bueno, a ver, si quedas primero y juegas el primer playoff, estaría. Estaría. Si ya quedas el segundo, tercero, cuarto, ya no lo tendrías. Bueno, pues hay que quedar primero. Okay, ya está. El que tiene que hacer es completar la segunda temporada en el Villarreal. Hoy con HCM, llegíem en el diario, comentaba también Javi Mata en Radio Villarreal, 40 millones de cláusula. ¿Qué vos sembla? Es la cláusula que puede poner Villarreal. Acorde a lo que le paga. Es que no. A todos nos gustaría que le pusiera 400 millones. Pero si el seu representant va, él diu no. Pero yo voy a tindre cert marge de llibertat. Que si tú me pagues 5 millones d'euros per temporada, fica amb la cláusula. Eso está més o menos estipulat. Tú no puedes cobrar un milló i tindre una clàusula de 100, perquè és que... Està clar que pot passar el mateix que ha passat a Rodri, que te venga... A mi ara no me preocupa, a mi el que me preocupa és que faci bona temporada i que no el maregen. Que continuï el mateix ritme, que faci una bona campanya i que no el maregen. I si ell és listo i veu el que ha anat passant, conforme hem parlat moltes vegades, Denis Suárez, Cherisev, Vieto... Rodri és un cas excepcional.
però va començar també que diem, ui, este ja, sí, va haver moments, ja, ja molt tornen. Van haver moments ahir no, de ser dubtes. Créixer en el Villarreal és un lloc bo per a créixer, no? I jo crec que a lo millor algú li podria dir, i el que passa que el jugador té que estar obert a escoltar-ho, no? Però o li podria dir, tu queda d'ací un any, explota del tot i ja veurem, perquè a lo millor el salt de qualitat el pegues més alt que si te'n vas ara a guanyar diners. El que comentàvem la setmana passada al voltant de Pablo Fornals, no? Pot tenir una bona força econòmica del futbol anglès, però si ho creu en les possibilitats, jo si vull acabar l'any o els dos anys, no ho sé, el plantejament que se pugui fer ell i el seu representant, i després perquè les meves mires no està a jugar en tot el respecte en el West Ham, per estar en el West Ham he quedat jugar en el Villarreal, les meves mires estan per jugar en el Liverpool o en l'Arsenal o en el Chelsea o en el Barça o en el Madrid, entonces, ho té que medir també per on vol portar la seva carrera esportiva, no? Té que ser intel·ligent, això no vol dir que s'acerti sempre, que no tots els jugadors són intel·ligents en aquest aspecte, és que no poden navegar i decidir tots, no, però... perquè Vieto no va decidir ell, entre altres qüestions, bueno. A mitges. Però sí, però això... On està Vieto, per cert? On està jugant? M'has pillat. Qui és Vieto? La Premier, no? Vieto? No, ara que hem parlat d'ell, no? Sí, se'n va anar a Anglaterra, no? El Fulham, crec que està, sí. Ah, el Fulham? Una llestima. Bueno, deixem el tema de Sant. No estarà triomfant molt. Perquè no el sentim parar d'ell. Jo no sabia ni on estava, saps? Sí, sí. Ara el buscarem. Nosaltres que estem damunt del tema, ens havíem quedat així, a parats, ben on està Vieto. Bueno, el tema de Samu va fer un molt bon partit, està on se li van acabar les forces, doncs és un jugador que quan entra dins l'àrea, bueno, té... Tiene algo. Té algo, no? I això que juga en cama canviada, té aquesta habilitat, el gol que fa és molt bo, encara que com dia Xux era... Per a mi més fàcil inclús tirar-la a dins en el primer gol, però bueno, la va tirar en el segon, que també li va anar molt bé al Villarreal. Parlant de gols, va marcar el que tenia que marcar, Gerard Moreno, quina capotada, eh? I la celebració de... Home, de ràbia, de ràbia. La ansiedad que tenia dentro. I además la setmana passada ja se le vio en declaraciones, que se le veía más tranquilo, más... Sí, pero les declaracions estan de cine, però el que te lleve la pressió i el que te fa estar bé és fer el gol. Gran gol, i després, no sé qui ho ha comentat, tu, Xux, que comentàveu l'estratègia, que el Villarreal fa... Sí, ho ha comentat Paco, però... Home, clar, és que tu tens a Cazorla, i la Llun, quan jugui, que també és una altra que la col·loca bé. Dos punts a tindre important, jo me'n recordo quan tenies a Riquel. I Funes Mori i Gerard, que remata molt bé, que són rematadors. Bé, antes del gol, l'anterior córner, Víctor Ruiz, que fa un paradón, també. Fa un paradón, sí, sí. Bueno, Vieto porta 10 partits jugats en el Fulham, 0 goles. Les dades, molt bé, molt bé. No, però ara que parlem de gols, però sí que és veritat que l'estratègia jo sempre ho comento, perquè... Me pareix que hem guanyat molt en aquest aspecte perquè tenim dos especialistes. Home, el dia del Rayo te l'anulen per 4 dits. Sí, està ben anul·lat, però per 4 dits. Tant si juga com si no... O sigui, tant si jugues bé o si jugues mal, l'estratègia sempre és un... Sempre te pots sacar. I fer anys, jo no recordo... Un gol de córner, tampoc. No, però que no recorde mai haver tingut aquest recurs. Capacitat, sí, córner alguna pilota morta, s'havia quedat, allà l'havia... No, però gols de córner n'hi ha molts. De fer dos córners consecutius i que la gent digui, va, què pot ser? Des de Riquelme, que no tenia missa opció, no? Sí, además, aparte, allí en la tribuna de prensa lo hablamos, va, que hay córner, a veces, que ya viene... Que pareix, tu quan tens un córner ara, tens la sensació de dir, se pot produir el gol. Pot passar alguna cosa, però pot passar alguna cosa. L'any passat, vull dir, de córner, de rebots i tot això, el dia de l'Atlètic de Madrid, els dos gols d'un Alben, en dos centros de Bonera i de Víctor Ruiz, després d'un córner. D'Àlvaro. Ah, d'Àlvaro i de Bonera. D'Àlvaro, Álvaro li va pegar una balona. No, però què vull dir? Això d'un centro, ja tira molta imaginació per dir que era un centro. No, gols de córner sí, però, bueno... Córner, un de Peña en el Mestalla, van haver gols de córner en la memòria, però així, des de Riquelme, jo no crec que tinguin aquesta opció contínua de poder fer gol. Riquelme, recordem-nos això, centrar i centrar bé, però jo crec que és més la falta de llançador que de rematador. Per cert que hi sigui el nom de Cazorla, hi ha que dir-ho, porta jugant molt i està cap problema físic, eh? Toquem fusta tots, toquem fusta, que no passa res, però és una qüestió a tindre en compte i a mirar, eh? Després de 2 anys està jugant, no ho està jugant tot, ho està jugant quasi tot, que no és poc, però no ha aparegut en cap problema, eh?
esto que, es lo que tú dices, toquemos madera, porque la verdad que ha sido un extra que te has encontrado esta temporada. Yo creo que nadie a estas alturas esperaría un Cazorla al nivel que está dando para el Villarreal, ¿no? La verdad que ha sido como si te tocara la lotería en ese aspecto, ¿no? Hay que cuidarlo, él supongo que es el primero que sabe cómo tiene que dosificarse, y la verdad que solo tener 10, 15, 20 minutos a Cazorla en el campo ya es un plus que el Villarreal debe aprovechar. Yo creo que el avance de comentar de Chus se dosifique en los primeros partidos. Sí, pero la verdad es cuando las cosas no van bien, esa dosificación. Sí, pero claro. Tú creas problemas. Ni a tres tienen que trabajar por él. Claro, si vos tienes la calidad, que te falle un centro, sí, que te falle una jugada, hay algunos que se tienen que sacrificar. Pero hecho no falta que es mi centro se posen bien. Hasta que no están Cáceres en el cama y eso no sí, pasa. Sí, pero bueno, esta mañana Cáceres en sala de prensa lo ha dicho muy claro. Dice, yo me encargo de robar balones y tengo a dos peloteros al lado. Los fáciles, ha dicho. Y se lo di a los fáciles. Hay que hacer el pase fácil al bueno. Al bueno. Y es que es la definición del fútbol. Que la tenga el bueno. Lo que hago defendiendo y robando balones y se lo doy a los buenos. A un tal Cazorla, a un tal Trigger. Y un tal Fornals un poco. Un tal Fornals. Es que lo analizas. Y, es que es y dices, lo que tenía que hacer, no tenía que claro, hacer. Que tiene roba y. No empasta la jo, qué guay, es que tengo a Cazorla, tengo a Fornals, tengo a Trigueros, jo, ¿qué más quiero? Mira que estoy parando en los propios. Tú acabas el partido en Cazor. En, siete, en, contamos, ¿no? Siete en Morlanes de Navanch, en Vintanch Cáceres. Samu 19. Samu Daneu. Pablo Fornals, que es el mayor, 22. O 22, 22 no sé si sabrá Fetias, 22. Miguelón. En Miguelón. En Pedraza, y es que. Y ahí es lo que parla de. Estas cosas también les tienen que valorar, ojo, ¿eh? Lo que van a hablar después del partido, un poco, ¿no? Jugar en Chiquets está muy bien, porque están desbloqueados, que es lo que le demanda al entrenador. Pero no tenéis, un momento que. Pero fan cosas de Chiquets, muchas veces que. Fornals, incluso, que es el mes veterano. Al fin de la primera parte, me toca una de talones. Me toca una de talones. De la segunda parte, ¿no? De la segunda parte, la primera. Sí, o dice a pasar una que. La primera Cáceres, para va a ser Cáceres, cuando saquen de centro que nos acaben de hacer gol, perde un balón. Pero pegó dos patadas como diciendo, ¿qué va a ser? Sí, ya, pero que perde el balón, que si hay ningún de una escopeta. Ahora, pero ahí es cuando tú grada. Si yo tinguera ahí en ese momento a un Javi Fuego, claro, en condiciones, o al Mateo Bruno, que esperemos algún día que voy a decir que está muy bien por el desbloqueo mental y porque te dando una frescura y porque en momento tan tres del apuro, los que no pensabas que y los que como se llama así, los que menos responsabilidad le puedes demandar, con Samu, con Chuguece, con Cáceres que acaba de arribar, como aquí que diu, tan tres de la situación, esperem que siga definitivo. Es joves, pero eso comporta un risk y es que en 2-1 o en 2-0 quedan 10 minutos. Sí, el partido pues, no se te que jugar. Yo eso se lo tendría que poner solo en el debe a Calleja. O sea, yo creo que ha sido muy valiente con todos los palos que han dado y les dan en redes sociales sobre todo. Pues, ¿no? Pero a mí me parece, la apuesta que él tiene, que no se baja del burro sabiendo las posibles consecuencias de salirle mal. Y yo la verdad que le digo chapó por sus ideas y lo valiente que es sacando, no le tiembla el pulso en sacar a una vaca sagrada y sacarte y ponerte un chaval, ¿no? Claro. O sea, que ole, que sigan habiendo muchos morlanes y mucho. Pero que lo aplaudo, yo también lo aplaudo, pero que te conlleva un riesgo. Tens un mérito. Es el riesgo del riesgo relativo. No, pues pero sí. Que digo, no, que acabamos sufriendo, ¿no? Yo lo digo en positivo, acabamos sufriendo en un partido que estaba controlado. Porque estás jugando como estás jugando, porque no tienes otra. No, y no, porque, claro. Porque sí, lo suyo es haber hecho los cambios a partir del minuto 70, pero no has podido. No podías. Hay una gastroenteritis que está por ahí. Es verdad. Estaba en la habitación de Mario y Manu. ¿No? Sí, bueno, pero cuidado. Pues está por ahí, yo la pasé la semana pasada, eso es. Con Dien Perasí ni a pasera. Ni a pasera. Y es un virus. Y al final. Es lo que pasó. Pensaba en lo de Manu, hemos pensado que era muscular y de momento, claro, porque fa molt bé. Quan veu que d'això se tira en terra. Es que no se tiraba allà a la banqueta, li van pegar dos dits. Tira't i para el partit. Para el partit, que estem jugant en un menos, no? Pues bueno, pues claro, diu, se tira en terra, ja està, lío, no sé què. Gastroenteritis, bé, perfecte. Lo de Mario parecía raro y enseguida ara, també. Quan va caure Mario ja vam començar a esperar, si passa algo. Porque lo de Mario de momento es como. Estaba ahí en la grada, ¿no? Porque, claro, la grada en preferencia no se, el banquillo ni se sent ni se aprecia, ¿no? Y
ha demanat el canvi o és que ha vist algo l'entrenador perquè havia passat una jugada? Sí, no, home, havia canviat, també es dona a dir, no, havia produït el canvi, havia col·locat a Tello en banda i tot, claro, a dir, això és que no van a canviar. Primer quan parlar, que està en el Paco, hem buscat ahí algú per a tapar a Tello, claro, no, no era ells el problema tema, no. És que havia hagut una jugada en 5 minuts antes que Mario ja estaria lo que fora i ja no havia tornat com tocava, jo dic... Que totes les lesiones eren esas, eh? Sí, sí, por favor. Sí. Un bon partit de Mario, no? Molt bon partit de Mario. Volver a la titularidad. Sí, és important que vuelva. Aprovado, aprovado. Sí, sí. És que no, no. Os tenia molt mal acostumats. No vull dir, sí, acostumada, mal... Sí, no, no, però jo crec que és important recuperar sí, Mario. Sí, sí, està clar, si és que al final... La versió de Mario compromès físicament fort, a l'equip li va molt bé. Va recuperar 3 balons importants i això ja és perquè estava sent un problema la banda dreta i al final tindre 2 opcions... És que, vaig a dir una cosa, jugar a la banda dreta i tindre a Samu per davant, hi ha que remar amb un to, el lateral, eh? Sí, sí. El lateral té que remar amb un to, eh? Però no, però ara estava remant Miguelón, des que jugava a Samu, estava remant Miguelón. Molt bé, Miguelón. Per cert, què te va aparèixer l'experiència de jugar en 2 centrals esquerrans? Bueno, a la vista està, no? A mi me pareció que bien, es verdad que... yo creo que a lo mejor el debate que había de poder fichar a otro central, yo creo que Funes Mori está siendo un comodín perfecto, o sea, le pones a la izquierda te cumple perfectamente, le pones un poco a la derecha y también te cumple, es expeditivo, no, no se complica la vida, para mí no se la complica mal. tiene una laguna ahí en un momento que dice, de vez en cuando. Si nos ponemos... Pero qué voy a decir, que si lo que yo es que no se la Pino, vamos. No, no, que es lo que parlàvem també l'altre dia, molt bé, de centrocampista, jo crec que se veia més protegit i ara té algun moment de nerviosisme. És el central titular de la defensa d'Argentina, sí, sí, eh? Sí, pues sí, ja, ese no és molt poc. Vull dir, tampoc. Bueno, sempre... No, que sí, que vull dir que a mi em pareix un jugador espectacular i que està... expeditiu, que fa falta, que per dalt és un escàndalo perquè no li guanya ningú, però que això, que té lagunes que dius que està fent ara perquè fa això ahí. Jo la verdad que la defensa, la verdad que muy bien. Home, va tornar a comptar en Pedraza, que t'aporta molt ofensivament, però Pedraza... Para mí fue más flojo. És que defensivament, conceptes defensius... És que no és defensa, i està clar. Li costen alguns conceptes defensius. Mi sempre hi ha una jugada que se'n tira en terra, i el primer que et diuen quan defenses, que no te tires en terra mai. Que si t'has tirat en terra i te passen, ja estàs mort i pelat. Però això és un concepte. Un defensa és molt difícil que faci això. Aguanta, primer fa qualsevol cosa, menys... Sí, sí, i després Víctor Ruiz... A millor, d'ací a final de temporada, si té sort de continuar ahí tota la temporada fent bé les coses, dirà, home, doncs han guanyat un gran lateral. Possiblement se dona aquesta circumstància. Ojalà i sigui així. I això, el que te porta és que a Jaume Costa, que sempre ha estat... Villarreal ha tingut 2 laterals durant tots aquests anys molt regulars, fixes, Mario i Jaume Costa, això obliga a Costa a tindre un plus, a posar-se les bateries i a apretar una miqueta més, vull dir que d'esta competència... Molt positiu, això, per l'equip, al final. Perquè Jaume Costa sabia que anava a jugar. Des de fa 3 o 4 anys... 3 anys fa que sabia que jugava sí o sí. I estava relaxat. No sé, l'any que estava a Cote, que va jugar algun partit... Sí, a Jokic, a Rukavina, de Comodín. Los últimos años. Sí, pero Rukavina era una solución alternativa porque era dreta, ¿no? Y Jokic, pues cada vez aquí sí, en la pastrae. Estic content que, porque sí que es verdad que Jaume Costa había baixado también el nivel, pero como no n'hi havia un altre, pues tenía que jugar y al final estas cosas pues se acusen, el equipo les acusa. Y lo de Víctor Ruiz, que quan va estar dedicado a jugar a fútbol, va ser... A mi me fue de los que más me... Sí, sí. También va agradar molt. Va ser un gran jugador y va... Pero quan se dedicava ja a perdre temps, a no sé què, se li manar el sant del cel i van fer allí un passe a no sé on... Vull dir que la qüestió és... Ja no és una crítica, vull dir, jo crec que ells s'han de donar compte d'aquests detalls. Dir, si jo estic jugant a fútbol, he sigut Beckenbauer. És que era Beckenbauer, agarrava el baló, acabavant, no sé què... arribava quasi a l'àrea, 3 quarts de camp, i quan jo m'he dedicat a perdre temps, perquè li trauen una targeta absurda. Sí, ho fa molt exagerat. Però és que és absurd, un central no pot marcar-se així perquè no saps quan te va fer falta aquesta targeta. Ja, però jo penso que això era per la situació del partit, estaves a punt de ganar el partit. Però si estàs 2-0... Ja, però... O que vaig a Fornals a fer això... O que li pegui un altre, no? O que quan va d'això, xuta, no sé...
dedicat a jugar perquè és que és el que saps fer, perquè quan mos vas demostrar durant 80 minuts que saps jugar a futbol. Molt bon jugador. I que tens qualitat per ser... Fa dos anys així reclamàvem la seva presència. Per això. Merecida, quizás, en ese momento. Estava bé per a donar un pas. Que estem parlant de centrals i Bonera està bé, jo no sé, Bonera... Els últims partits jo crec que li van a passar factura a l'italià, Clar, és que s'ha lesionat en tots. Sí. No tiene el año pasado sí que hubo un momento que jugó bastantes partidos. Sí, pero es que el entrenador corre el risc, si jo el pose però... i al minut 10 el tinc que canviar, ja me queden un canvi menys. Però és que si no, no vas a tindre més, Què? El problema de Bonera, que si no juga Bonera, no tens relleu. Debería estar prohibido criticar a Bonera. No. Yo soy de la peña Bonera. Ojalá. Hubiera 35 Boneras en el equipo. Que sí, que yo soy de la peña Bonera. A mí no tienes que convencer. La edad no perdona. Si comes a tindre un problema muscular, dices, el entrenador se ve un poco... Pero es que habrá de jugar. Habrá de jugar Bonera. En Copa del Rey jugará seguro. Si tienes ahora Funes Mori, yo creo que pueden rotarte Mario, estando bien Miguelón. Mario, després d'Almeria, no crec que el torni a posar de central, mentre tingui altres opcions. Bueno, sí, però me refiero que con Funes Mori yo creo que tienes un bon comodín. Sí, però tres. I ja veus que els centrals són els que fallen. Els que van carregant-se targetes, van molt al... El xoc, rebren colps... Colps... Anar en tres centrals, més Bonera, és anar una miqueta. Jo espero que, per exemple, Álvaro, con el patio de descanso, se le bajen un poco las revoluciones, porque lo estaba haciendo bien, pero últimamente iba bastante revolucionado, que creo que a lo mejor sería por la situación del equipo, ¿no? Claro, como todos. Porque iban todos con una ansiedad brutal y era meterte el gol y ya sabía lo que nos podía pasar, ¿no? Que se venían abajo y les entraba un miedo... Y al final pasaba lo que pasaba, pero yo últimamente veo a la defensa muy, muy compacta y la verdad que será de las líneas que más me estoy llevando una sorpresa y agradable. Y a més va aparèixer el Senjo per a fer alguna parada important en el moment decisiu, que també feia falta. El córner és difícil, molt difícil. Remata de molt prop, molt bé. Remata de molt prop i la trau. Centraet, però molt fort. Però tens que reaccionar molt ràpid. I reacciona ràpid. Demostra el que és. Que parlàvem abans, Aitor, del partit d'Eibar. Del partit de Glasgow. Bé, és una final, n'hi ha que anar a guanyar, te pot servir l'empat, és un ambient hostil. Això és el pitjor, te pot servir l'empat. Claro, ja es comencem a veure. Anem en el freno posat, anem sense el freno posat, què fem ahí? Jo crec que sobre les rotacions que hablaves anteriorment, quizás pueda entrar algun jugador com el Canvi, o otro. Canvi tiene que mejorar mucho. Pero, sí, también. Tiene que tener más peso de en el moment, equipo. De moment, Canvi ni mira, está ni cosa. Se le espera, me parece a mí. Antes que ponga a Sansone, mira lo que te digo. Yo pondría antes a Sansone. Sansone está a Teles Castañas del Foc, por eso te digo. Por eso te digo. Es que a mí me estoy llevando un chasco y mira que empezó bien Canvi, pero... Yo creo que aún Canvi está por encima de Sansone. Que sí, por estatus no te digo que no, pero es lo que dice Toni. Hay que demostrarlo. En estatus, no, en el camp del Rayo Baixir abans Sansone, no? Que Canvi. Canvi fue titular. El Canvi va ser titular i el va tindre Canvi. Estuvo en Vallecas. Dicen que estuvo en Vallecas. I va estar... Pero en Vallecas estuvieron pocos. Es que, claro, es que valorar els jugadors per els últims partits se fa difícil. Sí, no, me tengo que millorar. Se fa difícil perquè dius, bueno, l'equip està com està i no n'hi ha ningú que rendisca. Salvo honrosas excepciones, com puga ser Fornals, que ha sigut el millor de la temporada, o com puga ser Càceres, que jo crec que és el líder d'aquest equip, indiscutible, i que el que li hauríem de fer cas és de més. Però també és molt jove. Clar, per això, però que és el difícil que Càceres li pegui un xillit a Cazorla en un determinat moment, és molt complicat. Però a vegades hauria de passar, perquè és que el veus el que més criteri té, però és molt jove i té molts problemes d'això, de joventut i de... A veure si hauria de quitar esas normes no escrites. Que sí, que la veteranía, todo lo que tú quieras, pero a veces viene sabia, tiene que venir sabia nueva a que te den palmas en el... Pero que el liderato no se decide así. No. Te el guanyes i te l'has de guanyar en un temps. Te l'has de guanyar quan eres millor que els demés. No, i quan... O fas alguna cosa que no fan els demés, quan tens un plus extra. Per això, i això no se guanya en 6 mesos. Això és una cosa que va en el temps i Càceres jo crec que serà un mig centro
internacional dels millors. No perdes de vista Manu Morlanes. A mi no me va desagradar gens. No perd de vista Manu Morlanes. De fet, antes de començar la temporada ja vam veure partits de pretemporada i ja vam comentar així, no? Que Manu Morlanes és un jugador en un futur espectacular. De fet, ha sigut internacional en totes les categories. Ha tingut mala sort en les lesions. Molta mala sort, però bueno, esperem que ja li respeten, que siga la última. Però com a... I veig que Manu Morlanes davant a Trigueros, que sí que pot donar rendiment, però Càceres és que de moment no té a ningú que sí, siga no. millor que ell davant. Càceres només pot tindre... És Bruno en bones condicions. En I pot créixer, jo crec que a un nivell estratosfèric. Ja que parlem de Bruno, avui ha continuat treballant Bruno, ho ha fet parcialment en l'equip, després del treball específic. Bueno, poc a poc, però... No anem a dir moltes més coses, així que anem a esperar perquè la temporada és molt llarga, però ja és una satisfacció que tingui continuïtat en un treball marcat, que no se trenqui el treball marcat, ja és molt després d'on venim en el tema de Bruno. A mi me traguen tota la madera que hi ha aquí en els estudis i estaré tocant-lo 3-4 hores a veure si podem veure, jo què sé, crec que antes de Navidad serà difícil, antes del parón de Navidad, però... A ver si podemos ver a la vuelta... ¿Pain no? ¿Tiraríamos una mazleta? Por eso. ¿Pain no tiraríamos? Por eso. ¿El Bernabéu? El Bernabéu es en el primer... No, el primer es así. Es el 3 de enero. El 3 de enero. Es de entre semana. Sí, perquè després jugues ara juga i el dia 6 jugues en Eibar. No sé com què tra quin, però jugarà el Mundial. Jugarà el Mundial de Clubs contra... A saber, també no sé. El de l'any passat, el que va guanyar l'any passat. No, no, que ara estàvem dient que volen jugar en Paraguai. En Paraguai i tal. Han dicho 5 o 6 països. Sí. Bueno, doncs no te preocupes que ja tenen prou feina. Ja tenen problema d'ells. Sí, això m'afecta un poquet. Parlant de públics, molt bona entrada en la Ceràmica, més de 16.000 espectadors, estem parlant una nit, havia plogut per la vesprà, dia especial en Villarreal, en la Fira de Santa Caterina, tot el dia fora a casa, sí que és tot aquesta història. Molt bona entrada, més de 16.000 espectadors, però un poquet més de força, se sentia... Però mira, i ho traia a sua col·lació, se sentia molt el soroll, però és que ens salva més que n'hi anaven vora 50.000, se sentia el mateix. Quan l'equip no tira, ja pot apretar l'afició, que és difícil posar-se, eh? Té que ser l'equip qui tira de l'afició al final. No, i de fet va haver un moment... Posa-li sempre del que ha passat està passant en Sant Mamés d'esta temporada, eh? Va haver un moment que jo estic en preferent, ja, bueno, preferent gol sud, a ese costat, i ahir, que la grada d'animació... Que va la passa a Llauraor. Sí, que la grada d'animació està just a l'altre córner. A l'altre córner. Que moltes vegades la gent diu que ve la grada d'animació, que està molt bé, tal, nosaltres... Pràcticament moltes vegades, no sé sempre... Nosaltres l'escoltem perfectament. Però per la... Clar, sí, jo quan he anat alguna vegada a tribuna se sent més. Però per la situació en la que estem, moltes vegades no se sent, perquè és un camp de futbol i és molt gran i tal. Se sent que animen, però no saps molt bé si estan tot el partit o no. Bueno, en la nostra zona se va animar, que això... Sí, va haver moments... Comptar les ocasions, puc recordar jo, que no siga tot el camp... I que va aparèixer en moment d'animació. I en moment crític que es començava a sentir algun xulit, no sé si contra l'àrbit o contra qui, la gent va començar a animar espontàniament i jo crec que al públic se li pot demanar molt poquet més, perquè al final... No, a més cada espai hi ha... No, però jo te dia això del públic i te posava la comparació amb Mamés, vull dir que Sant Mamés, que ha sigut l'àudio del futbol, entrar allí, i ara que l'equip no està bé, que està en descens que no ha estat, bueno, ni se sap quant de temps, i que el camp van 60.000 persones i és espectacular, se sent parar els jugadors. Vull dir que a tots els llocs passen coses. Clar. Que no passa només en Villarreal. I el Camp Nou, que són 120.000 o no sé quants mil, vas allí i a la mínima sents el crític. I hem anat en moltes èpoques, vull dir, quan anaves i li guanyaves, que les primeres vegades que érem l'equip que acabava de pujar, que van guanyar allí, bueno, pues sí, però després ja hem anat a la Copa del Rei i això, en Messi, i a la mínima tenies el... Vull dir que... Cada afició té la seva. I és el Barça, i és més que un club, i... Cada afició té la seva.
Bueno, que no mos agraeix... El viatge a Barcelona, no? Sí, sí, el viatge. Bueno, ara 6:30 a la vesprada, les entrades són una miqueta cares, les que posa a la venda al Barça, però bueno... 60 euros de llegir, no? Barça... Ja arriba del tot, no? Al Barça li importa molt poc que vagin aficionats de fora. Mentre es pugui col·locar allí 2.000 hindús, 3.000 xinos... Que te paguen 400 per un... 4.000 escocesos, i es col·loca allí, paguen entrades... Que no ho expirien, sí. Sí, i bueno, i fan tot el convoi del cap de setmana, estava una pasta, doncs el negoci el tenen muntat en altres històries, si no en l'aficionat que puguen anar en 3, 4, 5 autobusos de fora de casa. És una altra cosa, és l'altre futbol, que per a unes coses ens agrada més, perquè se juga millor a futbol ara que antes, perquè els terrenys de joc estan 10 milions de vegades millors, perquè les instal·lacions són millors, però hi ha tots aquests tipus de detalls que fan que se puguen tindre aquestes coses, que desvirtuen un poc el que és el sentiment de l'aficionat natural al món del futbol. Bé, posem-nos en el partit de Glasgow, que ja havia preguntat a Aitor, ell ens ha donat la primera pinzellada, les rotacions, i jo diria que sí, el partit important este i no el de Barcelona. Bueno, sensacions ja per a este partit. A mi me ha faltat por decir una cosa. Yo creo que es un partido más importante de lo que parece a priori. Es muy importante. Porque es cerrar la clasificación, que es el objetivo desde septiembre, en un grupo que te ha metido en problemas. Y anar sumant diners també. También, eso també és important. Para acercar el club siempre va bien. Y luego, pues lo que decía antes, darle continuidad a la victoria frente al Betis y conseguir por fin dos seguidas, y ya vas al Camp Nou con otra sensación, que si llegas de perder otra vez contra el Glasgow, que casi te vas a jugar el último partido, yo creo que es muy importante para eso, para dar continuidad. Fácil no va a ser. Yo creo que van a apretar de lo lindo allí. A ver, Mato futbolísticamente van por el equipo así, el rival quiere que tenga que haber guañado, pero la historia... En el Camp de Rangers cambia, ¿eh? Sí, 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 no, a ver, como vayamos con la idea de que vamos aquí a torearlos, como vamos a encontrarnos al Rangers que encontramos aquí, que para mí hubiera estado aquí en... Yo creo que no hubiera pasado un segunda B media alta, no, es que vamos a... Sinceros, es que el Rangers, si tú estás medio bien, le metes 5. Es que me pareció más equipo el Rapid, y mira el Rapid. ¿Vale? Entonces, pues, si vamos con esa intención, la pasaremos muy mal y al final, como no sé si lo comentabais, en busca del empate, como vayamos en busca del empate para cerrar, perderemos, eso lo tengo muy claro. Entonces hay que ganar, ya sea por lo civil, criminal, lo que sea, cerrar la clasificación, te olvidas ya de la Europa League hasta febrero y te puedes centrar en la Liga, intentar ir saliendo de ahí de abajo para ir cogiendo la posición, digamos, natural que te corresponde y bueno, y ya estando ahí la Copa, que al fin y al cabo creo que queda es el partido de vuelta y luego ya no se juega hasta enero, ¿puede ser? ¿O no, hay creo, una que anterior? Ni, creo que ni una eliminatoria, sí, pues, para de memoria. Pues te puedes centrar en la Copa también tranquilamente y ir cumpliendo objetivos que se te han complicado debido al mal inicio de Liga. ¿Qué tiene que hacer Calleja ahí, Chus? A tope. Pues rotaciones para que no van a ver. Pues bueno, yo creo que más de un 50%. Pues entonces... Es que yo no lo entendería... No es opinión, es información. Lo comentaba Chus, el domingo tienes poco que perder y mucho que ganar. Entonces yo creo que el que salga va a salir motivado al 100%. O sea, ya sea Morlanes, ya sea Chubueze, sea Cazorla... Porque vas a un estadio que lo está viendo todo el mundo, que está a nivel, es un equipo a nivel mundial y lo va a ver. Y ahí esos partidos les gusta jugar a todos, hayas jugado el jueves o el viernes. Pero mi final es el sábado y yo sacaría el equipo de gala, no, de vamos, 5 estrellas. ¿Opino todo esto? Yo es que claro, yo no estoy entrenando ni en el estadio de jugador. Está claro. No, pero eso voy a decir que yo jugaría todos los partidos en los bons. Pues claro, yo desde así, desde esta caída, que jueguen los 11 bons. Pero claro, ellos van gestionando el temps y... El estado físico, este se me puede trencar. Este es que se me trencará si el fique ahora y... Las cosas a veces... Y es un viaje, farà fred, no sé, hay que gestionar mucho, ¿no? Entonces, no sé, exacto, tú dius que per informació hi haurà rotacions, yo también pense que les farà. Yo no sé si les faria, pero bueno, lo que parlàveu, es un partido importante, esportivamente perseguir endavant en una competición en la que pueden pasar muchas cosas, porque se decidís molt al final de temporada, quan no se decidís ara, que estás mal, y d'ací a final de temporada pueden pasar muchas cosas, y
I després econòmicament, no? Com dia, tindrem més pressupost l'any que ve i a veure si podem alcançar el Betis de Setién i no sé què hi ha de que... de lo que no és veritat, de damunt, perquè és que... És que va ser un poquet, va un poc de sobrat. És que jo crec que este entrenador no mos té molt d'amor, no sé per què. No sé perquè així no n'hi ha feeling, no sé què passa, però ahí no n'hi ha feeling. No sé si és perquè així el seu segon entrenador va estar i no va acabar molt bé, no sé. O perquè sempre que venen així li toquen la careta. O perquè... En els equipos que ha vengut, vull dir. Sí, sí, però que no sé, però també mos ha guanyat... alguna vegada. Sí, com en les Palmes, per exemple. Però el que vull dir és això, que s'ha de certificar. Jo sí que jugaria en Glasgow com si fos una final i el que diem, no? És que s'ha d'anar a guanyar. Tens l'altre vessant, perdona. Tu, clar, tu tens que intentar recuperar jugadors importants, tu tens que intentar recuperar Canvi, a Vaca, que tingui menuts per a que sigui jugador teu, clar. Que has de recuperar. Si la rotació es posa a Canvi i Vaca, cuidado. Que eren dos titulars. O a veure què passa en la Llull, que és un altre dels fitxatges importants i està passant desapercebut. Sí. I, no sé, pots fer... Està clar que Càceres ha de jugar perquè... Ui, però avui no tens. No, i perquè no n'hi ha un altre. Quan se recuperen és que se tenen que recuperar i a poder descansar. I Turra no pot jugar. Torra no pot jugar i ha demostrat que l'entrenador té certes limitacions en ell després de no convocar-lo l'altre dia. Donar-li l'opció a Morlanes antes que a Iturra, això està clar. N'hi ha gestos que són molt evidents. No, no, està clar. I entonces, bueno, pues, en aquestes opcions que tens, fer rotacions per tindre un equip de garanties. Al final, el que diem, si fica Canvi i Vaca, no són dels que cobren poquet, no són juvenils. Tindrien que ser, teòricament, titulars, vamos, no... Per això, si juga amb Miguelón o si juga amb Mario, estàs jugant en un lateral que els dos han sigut titulars l'última setmana en els dos partits. Veurem què passa amb Jaume Costa, si torna Álvaro, només juga en un central esquerrà, descansa Funes Mori... Jaume Costa pot jugar perquè podrà jugar els dos partits, si és precís. Jo veig al Glasgow, que és un equip de poder ofensiu en el joc aèri, no m'estranyaria que descansara Víctor i que posara Álvaro i a Funes Mori, que són els dos centrals que fins per dalt millor te van, més que Víctor. No sé si Bonera entrarà, però clar... La Lluna, a veure si tens oportunitat, també. Ja estem bé, és clar, ja estem fent un altre... Això dic que... Ja llevamos 16 dies... Si hi ha molts canvis, tenen que ser això, si no... Claro, les rotacions que no són res... Jo haria 3-4. Grave, que no vas a jugar en el... No vaig jo a jugar. No, home, però si tu te dices fora... a Pablo Fornals, a Cazorla, a Gerard Moreno, a Víctor Ruiz i algú més, doncs te vas deixant jugadors importants de l'onze titular. No jugarà? No jugarà. Això ho enteneu, això de les rotacions del porter? Jo sí. Jo ara sí, però després si llegan octavos, 16avos... I ara que t'estàs jugant, que jugues millor. Si parleu de que del camp tenia que jugar el millor, també de la porteria que jugues millor. Jo crec que és la posició més específica de l'equip, quieras que no. Yo lo veo bien que en el aspecto... Yo a lo mejor en Europa League no lo sé si lo haría, ¿vale? Y más, como dices tú, Toni, jugándote las habichuelas, como te las tienes que jugar el jueves, ¿no? Pero bueno, no me parece mal que tengas a los dos porteros en, digamos, en tensión. Entonces, ¿qué podría pensar el pobre de Barbosa ahora, ¿no? Este año, ¿no? No, pero bueno, sabe su rol. Entra en el sueldo. Sí, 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 sabe su rol. No, Barbosa está entrenando ya en normalidad, sí. Él sabe su rol y la verdad que nunca has oído una voz alta de Barbosa. Cuando tiene que jugar ha jugado. El año pasado jugó, desgraciadamente, por las razones que lo hizo. Y jugó... Y lo hizo bastante bien. Respondió bien. Pero bueno, yo es que como lo de las rotaciones en el mes de noviembre me parece una historia de chinos. Que me lo digas en el mes de marzo o abril, pero en el mes de noviembre y más jugándote lo que te juegas el jueves, yo saldría, como lo he dicho, a tope. Actor, el partido es a las 9 de la nit, que ni había cierta confusión. A las 9 de la nit, esa es otra. El equipo no estará aquí hasta las 6 de la mañana el viernes. No, no, claro, no. O sea, está claro que ahora tienen el hotelito a medio camino, digamos. Me vendrán y a descansar. Irán directamente al hotel, bueno, a la ciudad, a la residencia del nuevo. Que no facis malament per a recuperar, perquè avui en dia els preparadors físics estan més pendents inclús de la recuperació
de jugadors que l'ha posat a punt a vegades. És que pots estar tranquil·lament, desayunaran juntos, les controlaran la, el desayuno, la recuperación, su, sí, lo tienes todo al lado, no tienen que bajarse luego, cogerse el coche y bajarse a Valencia, que a lo mejor te acuestas dos horas más tarde. Y luego a lo mejor eso te condiciona a no poner el entrenamiento por la tarde, lo puedes poner a lo mejor a, no sé, a primera hora de la tarde y así tienes más descanso. La verdad que eso es una ventaja al respecto, ¿no? Pero es que llegarás a las 6 de la mañana y en menos de 48 horas tendrás al Barça. O sea que yo creo que la verdad que yo la rotación lo tendría muy claro. El día del Barça, y seguro que si sale alguno, o sea, el que salga, jugando en el Camp Nou va a dar el nivel que toca. Todos se motiven en el Camp Nou. Claro. Bueno, pues veremos a ver qué pasa, qué es la decisión per en Calleja. Com veu els seus homes, perquè ell també té que veure com està, perquè a millor està... Eso, jo que sé, otra, el que mejor lo sabe es él. Posa un exemple, no sé qui pot ser, pues, a millor que jo és Gerard Moreno, a millor ells saben, és una suposició, que a millor el jugador està entre cotons i que l'estan mantenint i, bueno, claro, que... saben, estem a la informació es que a la que no tenim accés. Ells saben hasta com estan de recuperats a nivell muscular. Tenen, esa información la tienen. Si son robots ahora. Sí. Si es que van, me gustaría verlos en, que se quitaran la ropa y van entre chalecos, entre sensores y esto, parecen robots. Y saben hasta cuándo le fa mal el brazo a y o sea que al final, esa información, la información es poder y ellos la tienen y vosotros no. Sí, sí. Y ya. Entonces decidirán en base a eso y a lo mejor, bueno, ya, muchas veces decidirán arriscar en un jugador y la cosa no es ve, pues. Això passa factura, però al final la temporada esperem que siga molt llarga, en molts partits, això vol dir que la cosa va bé, no? Que és que la cosa va bé i a veure si... Bueno, jo crec que els que isquen, això ja és... han de guanyar-li als Rangers. L'equip que tragues té l'obligació d'anar. És millor que l'equip dels Rangers. De largo. De largo. Pero eso digo. Pero ni hay tres factores que he dicho antes en el partido. Pero claro, pero ¿cuántas veces lo hemos dicho esta temporada? ¿Tú no tenías mejor equipo que el Girona? Que sí, sí. ¿Tú no tenías mejor equipo que la Real? Y que el Valladolid. Y que el Valladolid y las circunstancias. Estres las perdut, dos meses que haberes empatat, estarías tres punts, més damunt en la clasificació, estaries a tres punts del Madrid. I estaries, bueno, la temporada es bona, però no roïn. Tres punts, mira quina tonteria. O la victòria del Rayo que... Bueno, es verdad que ellos se pusieron por delante, pero bueno. Que ganar. Pero mira, que ese partido para que lo gana también. Que yo esta vez dient que li guanyé más de dalt, als que están ver darrere, contra el Huesca no han jugat. Contra el Rayo han empatat, però al Leganés i a l'Atleti de Bilbao són els partits que has guanyat. I al Huesca el guanyarem també. Al Huesca, home, claro. Deurien de guanyar-lo també. Bueno, el que no va guanyar va ser el B. Chasco me lleve yo. No va a estar, no va a estar bé, no. Bueno, a ver, ese campo es complicado, ¿eh? El del campo de... Ha perdut el primer lloc de la clasificación. Sí, es un barri de Zaragoza. Sí, Zaragoza, es un campo muy pequeñito, hierba artificial, y es un, el típico ver, campo en Cerrona. El Valencia va a pasar mal en Copa allí. Va a pasar, y van a jugar en la Romareda el Valencia. Sí, pero que voy a decir que contra ese equipo. Sí, sí, a última hora, cuando se van a desfondar, va a ser Juan, va a poder marcar las diferencias. Pero... que la segona divisió és molt complicada. No, i a part, creus que no, t'estan... Aunque eso ya lo ha dicho Miguel Álvarez, que eso no es problema, porque el Villarreal sabe la función del B y la función... Home, venies de jugar d'Anglaterra, entonces... Entonces, pues bueno, que te quiten a tus dos mejores hombres y los tengan en el primer equipo, pues creus que no... Bueno, Morlanes no se lo han quitado, pero Morlanes no ha jugat ni un minuto, ¿no? Bueno... Sí, sí que ha jugat, sí. Sí, algún partit sí que ha jugat, no sé si uno o dos partits... Però que vull dir que ha sigut part de la primera plantilla... Sí, no, no, está claro, entenc. Tinc el que dius, però què vull dir que... Home, no és el mateix emportar-te conforme està Samu en aquest moment, et posa a qualsevol camp i te fa dos filigranes visites del Montero. Samu haguera fet un gran paper per al B, està clar. Tengo ganas de ver a Samu en el Camp Nou, tengo expectativas por ver qué puedo hacer allí, es una plaza importante. Ahí arriba, con espacios, a ver, ¿qué está pasa? Igual no jugué, no sé. Igual no. Tampoc van tindre bones notícies, la primera derrota del femení del Villarreal. També, sí, bueno... contra un filial dels potents, perquè el Llevant sempre ha sigut un equip en femení, que inclús ha guanyat la Lliga. El Levante... És una tortura ja de molts anys. Sí, però això, que el Llevant femení és un exemple de femení, perquè en la Comunitat Valenciana li guanyava el València, que també porta molts anys, i les jugadores bones se n'anaven al Llevant, i bueno... un bon filial,
tampoc se pot guanyar tot. No, i de però fet... és que l'objectiu real té que estar en la nova lliga, no? En aquesta primera divisió B, per a després poder créixer en... I si és l'objectiu més real. No, però que és veritat que, bueno, que la temporada és llarga i no se pot guanyar tots els partits, no. Això no ho fa ningú. Molt complicat, molt complicat. Bueno, pues que mos quedem sense temps, que tenim que posar el punt i final en el dia d'avui a la tribuna. Xus, a veure si continuen en esta... la línia de victòries, sí, i podes, sí. Pues, se veu una miqueta més relaxat, no? Home, sí, sobretot ja no la victòria, que també, però les sensacions van canviar. La victòria contra el Leganés era molt important, però vam acabar el partit, havíem guanyat... No, havíem guanyat de calbot. I no estàvem així. Havíem guanyat de calbot. O sigui que... la sensació de que, bueno, sobretot Gerard Moreno, que se relaje i que diga, va, sé fer gols, este remate de cine, recuperar a Víctor Ruiz, recuperar gent... I és que falten encara, és que no me n'anem abans, que no... Que encara però que vull dir que més que la victòria, que és importantíssim, que al final així el que compta és guanyar i ja pots jugar bé, mal, regular, que si guanyes aquí... En Glasgow no se juega, en Glasgow se gana. I se és el titular. Pues, tindràs que anar tu a donar la xerra al vestidor. No, no cal, no cal, no cal, perquè no, no, jo no tinc ni idea. Però sí que és veritat que això, la sensació de dir, bueno, anem un poc tranquils, que això no, no pinta tan mal. Paco, fins la pròxima, a veure si... Abrigate. Continuem. Sí, bueno, abriguem ara els partits. Per a mi està important aquest partit, després dos de casa, Almeria, que serà vespre de festa. Sí, correctament, serà dimecres, 8:30, i després el partit davant del Real Club Celta de Vigo, que bueno, pues, serà un altre partit semblant al que vam viure davant del Real Betis. Bé, Joaquín, per cert, el del Betis, un fenomeno. Un bon tío, eh? Un bon tío. Tenemos el estereotipo del Joaquín chistoso y tal, pero la verdad que tuvo un gesto el domingo, la verdad que le honra y ojalá muchos jugadores profesionales se miraran en él y en ese aspecto y la verdad que muy bien. Paco, gracias. Fins la próxima. Aitor, fins la próxima. Muchas gracias. A ver si puede ser después de una otra victoria, pero sobre todo después de la clasificación ya matemáticamente por parte del Villarreal en la Europa League. Que el dimarts que ve tornarem a estar a cintos vostès, com sempre, en la tribuna. Molt bona nit, adeu.